Soc en Quim Masferrer. Espera, que em trec la gorra. Em coneixeu, oi? Quim Masferrer, sí? Va, porto la gorra dels xuclis i mira, i la samarreta. Mira que xolo. Gorra i samarreta. Però, a veure, jo no us venia a parlar de la gorra i la samarreta, no. Us venia a parlar d'una altra cosa. Apunteu a l'agenda. Teniu agenda? Sí? Doncs apunteu. 21 de maig. Una marca ben grossa, el 21 de maig. Direu, per què el 21 de maig a l'agenda ens diuen Quim Masferrer? Molt senzill. Mireu, el 21 de maig, aquí al Pla de Montbau, mireu quin festival que hi ha. La 5a edició. És una autèntica passada. Per tant, no hi podeu faltar. A més, és que és gratuït. És a dir, sí, no s'ha de pagar entrada ni res de tot això. I tots els beneficis de les barres i tot el que passa en el festival, doncs, què se'n fa de tot això? Molt senzill. Se'n va aquí. Una bona causa, la Casa dels Xuclis. Ens veiem 21 de maig, us ho heu apuntat a l'agenda, per tant, hi sereu, perquè ja ho heu apuntat, oi que sí? Jo hi seré. I ens veiem el 21 de maig, però deixeu-me que us digui només una coseta. Xuclis, sou molt bona gent.